Ara mateix tothom ha de fer màrqueting, tots els col·legis veuen condicionats, però si pensem, per exemple, la primera P del màrqueting educatiu, que és el producte, en el nostre cas el projecte educatiu, això depèn absolutament del professorat. Un professor no s'ha de preocupar de fer màrqueting, el que s'ha de preocupar és de fer la seva feina ben feta, que és educar. Per tant, el màrqueting que fa un professor és educant. Faig una pregunta, qui personalitza el personalitzador? Perquè què esperem? Que una persona que no és personalitzada, que no és tractada de manera personal, ho farà amb els seus alumnes, és clau. La manera com ens tractem, primer la manera com la direcció tracta el professorat i després la manera com el professorat es tracta entre ells, determina completament la manera com després personalitzaran els alumnes. El que cal fer és ajudar el professorat a desenvolupar, primer a orientar i després a desenvolupar la seva pròpia marca personal. Per tant, quan el professorat entén la importància que té aquesta marca, aquesta petja que deixa, incorpora de manera natural aquesta amabilitat, no? Pensem que la marca d'una escola no és altra cosa que la suma de les marques personals dels seus professors i professores.